Crat, crat. Aquest és l'Scrat, un setter irlandès d'uns 3 anys. Ja està, no hi ha res. I la problemàtica és que no para de bordar al jardí, no es pot treure a passejar i està sobreexcitat i molt nerviós tot el dia. Val? Els propietaris han intentat ja fer obediència, fer ensinistrament, han intentat corregir-li la conducta, però no han pogut i no hi ha manera que el gos té com una obsessió en el que és la caça i en el jardí on està tot el dia. Val? I a partir d'aquí, com que no pot sortir, cada vegada surt menys, per tant, reforça més tot aquest comportament, potencia més l'entorn on està, tot aquest estrès que li genera, el controlar i vigilar tot aquest espai que és molt gran, val? Que això és una creença que pensem que a vegades per tenir un espai més gran el gos estarà més bé que un gos que està en un pis i surt 3 o 4 vegades al dia. Val? Això depèn del gos. Val? No es pot generalitzar, però aquest gos de caça és un gos excitat, val? I necessita descansar i estar en un lloc relaxat on no tingui ni que controlar ni que vigilar. Val? Però per això el propietari, en aquest cas, té que fer un canvi de creences, té que fer un canvi de mentalitat. Val? Aquest gos necessita un referent, un lideratge, val? Perquè el referent té que entendre la psicologia del gos, què és el que necessita, no el que creu que necessita la persona. Val? Perquè la persona veu el gos des d'un prisma humà i s'ha de veure el gos des d'un prisma caní. I això és el que ensenyo a les formacions. Val? Per això fan un canvi de xip tan gran i en poca estona podem veure canvis. Val? Perquè canviem la manera de tractar-lo, la manera de passejar-lo, la manera de guiar-lo, la manera de comunicar-nos. Val? No es fa ensinistrament. Val? Es lidera, es guia, es comunica i es transmet. Val? I es transmet tot el contrari del que s'ha transmet fins ara, que és excitació, ansietat, estrès, joc, esbramenta, nervis... Doncs hem de generar el contrari. Calma, que se senti segur el gos, que sàpiga on estan els límits, quin és el lloc on ha de descansar... Val? Tot això és el que no s'ha fet durant aquests 3 anys que el gos ha anat generant tot aquest estrès convivint aquí en aquesta casa. Val? És el que dèiem, com que té aquest vas d'aigua a tope, el seu carrer és... Sí, però això ha d'anar baixant, ha d'anar fluixant. Com? A base de fer passejos, de sortir, i que ho es normalitzi, i que a casa no s'estressin tot el que té. Perquè a casa ha de ser descans. Casa és descans, emocional i físic. No tinc d'estar pendent de res. Si està pendent de tot el que li passa al pati, no està descansant, s'està estressant. Amb el collar, amb l'arnès, no anava així. No aconseguis treure mai això. Llenya, fiques llenya, què passarà? El foc es farà més gran. Doncs aquesta llenya que li posem al foc és el pati de casa teva. Allò és estrès. O sigui, l'estrès el té a casa teva, el gos. Clar. Vale? Per això li costa tant relaxar-se. Vale. Ara canvi-li la cadera i ja està. Ja està. Vale? Així. Va bé, no? Sí, li va molt ràpid. Sí, sempre. Clar, però és això, perquè és un estressat. Bueno, ara ja... Ja, un pèl més tranquil ho és, vale? Però veus que sí. Va molt ràpid i no hem fet exercici. No. No hem fet activitat. És de nervi. Això és l'estrès que porta de tots els anys que està a casa. No. Perquè l'estrès s'acumula. No, dos mesos tindrem un perro de s'estrès. No, bueno. És com un addicte al treball. Vale? Llavors, què se li ha d'ensenyar? A parar i a pausar i no passar res. Però clar, si tu no pares les potes, el cap tampoc es para. Si tu camines sempre, camines, i ell ja es va sobreexcitar. L'únic que farà, que baixarà una mica això, és fer passejos tranquils, una energia com la que portes avui, tranquil·la, anar parant,
com un xip del que portes com els avis. Els avis porten els gossos molt bé. Mm. Van tranquil·lets, sense presses. És el que has de fer amb aquest gos. Sí. Vale? És el que més necessita aquest gos és això. I que agafi aquesta energia teva, de tranquil·litat. Té que ser una teràpia per tu. No és, ara mirem a l'estat, vinga, a veure què passa. Perquè ja estàs cuidant l'energia que algú passarà, que estàs projectant alguna cosa, que el gos acabarà caçant. Vale? Oblida't de la raça, oblida't que si és un gos caçador, imagina que tens un gos patxorra. Doncs pues faries el mateix. Has de fer com si fos un gos patxorra. Has de fomentar el que no és el gos, perquè el que ell ja porta genètica i és molt potent. Llavors, ni pilotes, ni joc, ni res de tot això. Ni esbarar-lo, vale? Tot tranquil. Carícies tranquil·les, quan està tranquil, i tot aquest jadeo que té aquesta cosa, soni i anar marxant, sol. Vale. Necessito un balneari. Sí, no, també, no podem. Tots dos, de balneari. Vale, anem caminant, pintant-ho. Després de treballar el passeig, entrem a casa a fer la teòrica i ensenyo a la propietària com fer que el gos entri en calma i descansi tranquil·lament.